Fa 8 anys el dècim, el cinquè premi estava premiat en 5.000 euros el dècim, i crec que eren 800 i 1.000 euros. I ara hem superat, bueno, ara estem a 960.000. Ara mateix quan és el dècim? 6.000 euros el premi. Lliures impostos. Pel barri, evidentment, no veurà massa cosa d'aquest premi, però bueno, tens igual. No, saps què passa? Que hi ha gent que te busca un número concret. Gent del barri ha anat allà a Segur de Calafell, perquè tu li dius, aquest número el té d'on Segur de Calafell, tal lloc, i se'n van a buscar-lo, perquè qui vol un número va a buscar allà on sigui. I hi ha gent d'aquí que el té, segur, perquè, doncs bueno, per les cares que he vist per aquest matí i tal, hi ha gent que ja m'ha fet senyals de que ja vindria el lunes.